La llar de criança Loreneta de Móra la Nova és la primera llar d'aquest tipus que ha obert a les Terres de l'Ebre. Les llars de criança admeten com a màxim a 4 infants d'entre 4 mesos i 3 anys. I les persones que les regenten reben el nom de mare de dia o pare de dia i són professionals amb estudis reglats i reconeguts per poder tenir cura dels infants. El servei no és tan institucionalitzat. L'infant pot estar en una casa d'una mare de dia, llavors li recorda més a la seva casa, és com fer un traspàs de la casa familiar a una altra casa. Llavors és un servei doncs, on l'infant juga de manera més calmada, més tranquil·la. Eva Vallespí ha obert la llar aquest mes de març i ara per ara només hi té un nen de 3 anys, l'Hugo. L'Eva segueix els mètodes pedagògics Pickler, Waldorf i Montessori basats en el joc lliure. S'intenta doncs, que el seu joc sigui lliure. Ells poden circular per totes les estances que hi ha a dins de l'espai lliurement i dia a dia se li ofereix una proposta de joc i l'infant és lliure de poder escollir aquesta proposta per jugar o jugar lliurement amb una altra cosa que ells vulguin. Aquesta filosofia pedagògica va ser un dels motius pels quals els pares de l'Hugo es van decidir a portar-lo aquí. La filosofia que ens plantejava era molt similar al que pensem com a pares, que és una educació satisfactòria pel nostre fill. Es tractava d'una metodologia lliure, on el nen pot manifestar la seva creativitat, on hi ha una provocació de joc, però en cap cas una imposició, que has de fer el que diu un llibre o el que diu un protocol, sinó que el nen pot prendre decisions, i això era molt important per a nosaltres. Les llars de criança tenen una matrícula viva. Això significa que els infants es poden incorporar qualsevol dels mesos del curs, també hi ha llibertat horària i si els pares ho desitgen, els nens hi poden assistir dies alterns. En tota Catalunya hi ha una 60ena de llars de criança i aquest tipus d'educació està molt extensa en alguns països europeus com França.